L'alzina és una espècie emblemàtica dels boscos mediterranis de Catalunya i la península Ibèrica. És un arbre perennifoli molt resistent a la sequera i adaptat a sòls calcaris i pobres. A Catalunya forma alzinars extensos al prelitoral i a les muntanyes interiors. Històricament l'agla ha tingut molta importància com a aliment humà, tant aquí a casa nostra com a molts llocs del món. A tot arreu on hi creixen roures i alzines hi ha hagut aprofitament com a aliment humà, però aquest aprofitament amb l'arribada de l'agricultura cerealística sobretot s'ha anat perdent. Al projecte Plantes Oblidades s'ha recol·lectat aglà en diversos alzinars de Catalunya per estudiar el seu potencial com a recurs forestal i alimentari. En aquest marc, els objectius del projecte són estudiar la viabilitat de recol·lecció i transformació de l'aglà, desenvolupar el processament per obtenir productes alimentaris segurs i apetibles, prioritzar la rendibilitat i la sostenibilitat reduint mermes i aprofitant subproductes com el bagàs i la pell torrada, i avaluar la replicabilitat territorial i l'impacte potencial sobre l'economia rural i la gestió forestal sostenible. En primer lloc, dur a terme una tallada selectiva, especialment d'alzina, per tal de reduir la densitat. S'escolliran aquelles alzines que tinguin més potencial productiu, a les que tinguin bon accés, per altre costat, que tinguin un bon port i, per últim, que la seva capçada es pugui eixamplar de manera horitzontal per fer més fàcil la recol·lecció. Doncs què et sembla si deixem aquesta, que té la capçada més gran? Vale. I llavors podríem treure aquest d'aquí també. També es farà una poda en els arbres seleccionats més productius i a la vora dels camins. Simultàniament es farà una estassada selectiva del matollar, on s'escolliran i es prioritzaran espècies poc inflamables, com poden ser el marfull o el llentiscle. També a la vegada es prioritzaran aquelles espècies poc inflamables però bones per pol·linitzadors, com poden ser el cap d'ase, el lligabosc mediterrani o l'arç blanc. Es aniran creant petites clarianes al voltant de 200 metres quadrats per generar espais oberts i trobar una biodiversitat molt diferent a la que trobaríem a l'interior de zona tupida de bosc. Un objectiu prioritari és mantenir l'estructura del bosc mediterrani, preservant les espècies que hi ha aquí que són minoritàries. Tota aquesta gestió també reverteix positivament del risc d'incendi. I també potenciem la biodiversitat, perquè hi puguin haver-hi refugis per insectes i per ocells. La recol·lecció de l'aglà s'ha fet durant els mesos de novembre i desembre i s'han provat diferents mètodes de recol·lecció. En primer lloc, el barejador mecànic, estil com el de les olives, el barejador manual, posant borrasses a sota les alzines mentre provàvem aquests mètodes, i també s'ha fet recol·lecció des del terra, directament, agafant els aglans, i puntualment recol·lecció en alçada. Els que han funcionat millor han sigut el barejador manual i la recol·lecció directa del terra, perquè com ens anem movent amunt i avall i amb moltes pendents, doncs és més fàcil de carregar. Gràcies a les dades que hem pres en el projecte Plantes Oblidades, hem pogut comprovar que en les zones on hi havia gestió forestal feta hi ha molt millor accés, per tant s'ha pogut collir més quilos per hora. El processament de l'aglà presenta diferents reptes, tant tècnics com logístics, per treballar la seva transformació i també per la seva conservació. Un dels reptes principals seria el lixiviat d'aquests aglans, que vol dir extreure els tanins que conté, o almenys una part. El sistema millor per fer aquesta lixiviació seria a base de rentats, de diferents rentats, i també la temperatura fa que s'eliminin part d'aquests tanins. El desclovellat requereix tant sistemes manuals com sistemes semimecànics i això influeix sobre els costos i els tempos d'elaboració. Un cop net, l'aglà es pot conservar sencer, trossejat o en forma de farina. La deshidratació garanteix una llarga conservació i la torrefacció ajuda a reduir astringència i a facilitar l'emmagatzematge. Malgrat la variabilitat del fruit, aquests sistemes d'elaboració garanteixen estabilitat del producte i homogeneïtat. L'aglà és un fruit amb un alt valor nutricional, ric en midó, greixos saludables, fibra, proteïnes, vitamines del grup B i minerals. És lliure de gluten, ideal per a productes de fleca i pastisseria apta per a celíacs.
Durant la fase de recerca i desenvolupament, la gla és un dels fruits que més versatilitat ens ha aportat, podent arribar a desenvolupar 42 potencials productes. D'aquests 42 n'hem seleccionat 12 que han passat a aquesta fase de comercialització final en col·laboració amb altres obradors. I aquests 12 productes serien una bolonyesa de gla, que seria com una clàssica bolonyesa, però en comptes de carn hi trobem els aglans trossejats, una crema de gla i cacau, amb aglà torrat, per esmorzars, berenars, etc. També hem fet una flor de sal del Delta, n'hem obtingut una sal d'un color torrat molt intens, d'un marró fosc quasi negre, amb unes notes torrades, molt aromàtic, per acabar plats també és molt interessant. També hem fet unes galetes de gla, d'aroma bastant intens també, que recorda fruits secs. Hem fet també 2 gelats de gla, un gelat tradicional i un gelat en versió vegana. Recorda fruits secs tipus macadàmies o tipus nou del Brasil, molt interessant i com molt elegant i molt finet. 2 xocolates, una xocolata blanca amb aglà torrat i una xocolata negra amb aglà torrat. També un torró trufat amb aglà torrat. També hem fet un pa, tradicional pa de gla, pa ancestral que costa de veure però que ha sortit i ha agradat força. També un preparat per fer un pa de pessic, tots els ingredients secs per fer un pa de pessic, a casa només hi hem d'afegir els líquids. I per últim, la farina de gla. La farina de gla és un producte fantàstic, tant a nivell organolèptic com a nivell nutricional, i té moltes possibilitats, des de fer reposteria, pa, pasta, fer productes vegans, sense gluten, llets vegetals. El seu processament és costós, però la rendibilitat augmenta en productes de valor afegit i aprofitament de subproductes. L'estratègia de comercialització respecte a la gla aposta per productors locals, per treballar amb lots petits, apostant sempre per la sostenibilitat i l'origen, i producte d'origen. Els productes elaborats amb gla sí que ha despertat molt, potser la gent una mica més gran, el record, que molts ens han dit, ostres, és que abans la gla ja es menjava, és que abans la gla ja es consumia. I quan hem vist productes fets amb gla, sí que els ha vingut aquest record d'infantesa. Que la gla és un recurs molt abundant als nostres paisatges i li veiem que moltes possibilitats a nivell d'aliment humà. La prova pilot confirma que la gla pot convertir-se en una oportunitat econòmica i gastronòmica per al territori.